Doncs mira, Casa Borrull va néixer com una botiga de poble, no? La nostra àvia, a Ulldemolins, vídua, amb tres fills, doncs per guanyar-se la vida va decidir, doncs, en aquells moments obrir una botiga sobre els anys 1930. Va donar la casualitat que tenia una germana aquí a Reus que també era carnissera. I llavors, amb el temps i diverses aventures entremig, van decidir, doncs, que els fills allà de Ulldemolins els costava molt guanyar-se la vida i van decidir baixar aquí a Reus. Amb tot això, la seva germana, que ja portava uns quants anys de carnissera, també havia traspassat aquest negoci d'una altra carnisseria que existia. D'aquí ve que nosaltres reivindiquem aquests 100 anys de tradició carnissera. Quan hi havia els pares, érem molta família. Avui dia, bàsicament, els que regentem el negoci és el meu germà, la meva dona, la Cori, i jo mateix. En aquests 100 anys hi ha hagut diverses seus comercials i diverses seus administratives, no? Perquè, clar, vas creixent. Ara estem com aquell que diu al revés, no fent-nos petits, però sí, amb tot això de la crisi, redimensionant-nos una mica perquè, clar, vam arribar a ser 35 treballadors i resulta que ara ja no som tants, no? Ara som uns 15. Nosaltres hem incidit molt en tota la vida en la qualitat del producte que venem i també en el servei que intentem donar. Un tracte familiar, un tracte sincer, no? Perquè estimem els nostres clients, estimem el nostre producte i les dues coses s'ajunten. El negoci ha canviat força. A nosaltres, bueno, a mi m'han explicat la forma d'elaboració que tenien els avis i la forma d'elaboració que tenien els pares. Molt més manual, no tan tecnificada com ara, i en canvi ara nosaltres sí, tenim tenim maquinàries que ens ajuden molt. Tot amb això nosaltres continuem produint molt artesanalment, sempre amb unes màquines que ens ajuden a fer aquesta feina. Però nosaltres continuem tallant a mà i continuem fent el servei, diguéssim, d'una forma manual. Casa Borrull, jo torno a dir com he dit abans, no? El producte que tenim i el tracte. I que ens sentim de Reus i que estimem els nostres clients. Això és una de les bàsiques que ens han ensenyat els nostres pares. Sobretot la serietat i l'intentar fer sempre el millor que sabem.